Si us sembla, doncs anem a fer la inauguració de l'exposició. En primer lloc, disculpar la presència de la tècnica de joventut, la Cristina Canyet, que amb ella, conjuntament amb l'Espai Jove d'Escorxador i amb l'Escola Municipal d'Art, organitzem aquestes exposicions d'artistes joves que estan englobades dins del cicle Joan Miguel Tissat. No pot venir, es troba malament. Llavors, també disculpar el regidor de Cultura, que segurament arribarà, però una miqueta més tard, i igualment a l'alcalde, que també havia d'estar aquí present. O sigui que ens han deixat de sol, que no hi havia de dos, però la veritat és que estem molt contents de que puguis fer aquesta exposició, Àlex. Ja portem una sèrie d'exposicions realitzades amb aquest cicle Jove Art Passat, i la veritat és que la qualitat de tot el que s'ha anat fent penso que està en una molt bona línia. Cada vegada anem veient exposicions que tenen més solidesa, tot i ser artistes joves, que l'Àlex ja porta una trajectòria... Jo estic a la ràdio, entre jove i no jove, però bé. Tu, Àlex, ja portes una trajectòria i ja t'estàs dedicant professionalment a la fotografia, i això es nota en la presentació que tenen aquí, en la qualitat de les imatges, i amb la idea, amb el concepte, que t'ha servit per poder tirar endavant tot aquest projecte. Llavors, jo simplement te vull felicitar per la feina que estàs fent. La pàgina web que tens, que si pot veure tot el treball que estàs fent, és d'una gran qualitat, molt bons treballs, enfocats a diferents àmbits, i penso que aquest plantejament que has fet aquí de treballar amb racons del poble, aquesta idea que no hi haguessin personatges, que fossin imatges de l'entorn de gairebé els límits de la població, que espais que hi passem que passin desapercebuts, però quan una persona com tu agafa la càmera i dispara i fa aquest enquadrament d'aquestes composicions, el que fa és donar-los un ànima, donar-los una punt de vista que moltes vegades ens passen per segur. I moltes gràcies per ser aquí tots vosaltres i aprofitar molt les de la que estem, que passeu a les festes i que puguem anar a la vida aquestes exposicions que anem fent aquí a la sala de la Pobla de l'artista i d'Ales. Moltes gràcies. Bueno, primer de tot, gràcies per venir a tots, que si esteu aquí és que no us ha tocat la loteria. Bueno, i els que sempre visitants. I res, benvinguts, gràcies per venir, d'acord? I espero que disfruteu molt d'aquesta sèrie de fotos, que potser és una mica diferent del que esteu acostumats a veure el meu, però precisament creia que era necessari doncs, perquè era una expressió artística que sortia molt del meu interior. Era una cosa que doncs, creieu no estava acostumat a fer, i en comptes de fer la típica sèrie de retrats sobre persones, vaig pensar que era més important doncs, fer una sèrie de fotografies que parlessin de persones on no hi haguessin persones. I precisament això és el que volia explicar, no? Doncs espais on nosaltres vivim, on nosaltres interactuem i sobretot ho fem de manera anònima. Perquè vosaltres quan segurament anem a un supermercat doncs, entreu amb una idea fixada del que necessiteu de comprar, del que heu de fer per dinar, però en cap cas us doneu compte del context on esteu i on esteu vivint. Perquè esteu interactuant de manera anònima. I precisament aquests espais són espais compartits en l'anonimat. És una mica el subtítol de l'exposició. El títol són límits, precisament volia que fossin límits perquè creia que era l'espai on el missatge era més clar, que és on l'espai es transforma i es canvia. Si us hi fixeu, allà hi ha un quadre petitet on hi ha una composició de fotos del Google, que és potser inclús el més important de l'exposició, perquè si us hi fixeu, si compareu les fotos que he fet amb el quadre del Google, veureu que hi ha moltes diferències, que el terreny ha anat canviant constantment, vull dir que segurament aquestes fotos de l'UE estan fetes potser fa un any i aquestes fotos són actuals, per tant, és una mostra més de que el territori canvia i evoluciona d'una manera molt ràpida i que nosaltres no ens estem acostumats a veure-ho. I simplement això, són espais on sempre hi ha gent, encara que no estigui representada, i el que podeu veure són ecos de gent, que no hi són però que hi han sigut. I ja està, res, allà hi ha una mica de pica-pica, coca de vida de ma mare.